Hi ha moltes raons per voler ser independent, però per mi n'hi ha sobretot una. La meva pàtria és sobretot la meva llengua, i jo estic segur que una llengua no pot viure si no té els instruments, si no té un estat per fer-la viure. No en conec cap que sobrevisqui sense estat, i no en conec cap que sobrevisqui amb dos estats en contra. I estic segur que aquesta llengua només viurà i florirà si té la llibertat de viure com li dóna la gana. I tot aquest diccionari que ens han transmès generacions i generacions de gent, només la sabrem fer viure i fer que tingui futur si som independents.